Els músics necessiten tocar com els escriptors escriure. Aquesta obvietat no és tant si ens referim a la quantitat de locals que oferien música en directe i que des de ja fa un temps han anat desapareixent. Les raons són vàries i les solucions complicades. A un dels indrets amb més oferta musical per metre quadrat, la demanda minva de cada vegada més. Tot un problema per als nostres músics. L'essència d'un músic es veu i es transmet damunt un escenari. És el lloc en què el millor i el pitjor d'una banda queda al descobert. No es pot amagar. És el lloc on molts de músics desitgen estar, però són pocs els que arriben fins allà. Des de ja fa un temps, els diferents locals en què es podia escoltar música en directe a Mallorca han anat desapareixent. És un problema que de mentalitat, m'imagino, de veure el local de música en viu, només se veu la part de renou i tota la problemàtica que té un local on se fa renou, no? Evidentment. Molta gent escolta música, descarrega o se compra discos, però la música en directe realment és la música de veres. Les dificultats per mantenir una clientela, els permisos institucionals i la insonorització dels locals, entre d'altres motius, podrien ser els causants d'aquestes baixes. Jo crec que és un problema de falta de constància. La música en directe val un dobbés. Tu, quan ve un grup, l'has de pagar, no és gratuït. I clar, si dos dies tens un grup i no tens gent, dius, uep, aquí estic perdent dobbés. Sempre existeixen excepcions, i el bar Bluesville de Palma n'és una. 15 anys després del seu inici, es manté viu dins el panorama musical de la capital i és un dels pocs locals de Mallorca que ofereixen actuacions en directe els 365 dies de l'any. Músics n'han passat molts. Han vingut a Rosario, a veure concerts. El Jarabe de Palo, quan quasi no els ho coneixien, van venir a fer, crec que era de teloneros de Kiko Veneno, i van acabar tocant La Flaca i totes les seves cançons, i no hi han sé si no els músics d'aquí. I és que escoltar bona música a preus raonables és difícil a Mallorca. Els artistes reconeguts omplen estadis i demanen uns preus abusius per les entrades, que els fans fidels paguen sense pensar-ho. Però existeix un col·lectiu a la nostra illa que reivindica la música en directe com un fet cultural. Són el Papagayo. Sol associar la cultura amb espais silenciosos com les biblioteques, i per mi la cultura és una cosa que fa renou i que emprenya. Per mi, en Bob Dylan està a l'alçada d'en Faulkner. De fet, crec que en Dylan ha arribat a molta més gent que en Faulkner, que és una altra diferència en la música. I és que, sorprenentment, arriba moltíssima gent, però per molta gent és un senzill passatemps. La solució a aquesta problemàtica no és senzilla i passa, sens dubte, per la implicació institucional. La majoria de músics que estem veient que no s'agrada, no tal, tots han partit d'un club, el mateix Beatles. Se pot integrar dins, per exemple, tot el programa de cultura de l'Ajuntament, estaria bé. Que hi hagués unes regles clares de joc per als locals i que, a més, fossin unes regles assumibles per petits locals. Però moltes vegades les legislacions d'insonorització suposen que has de tenir un local immens per poder fer música en directe, quan no hauria de ser així. Un petit local hauria de poder bastar. Clar, què passa? Que si és un local immens i has de fer una inversió descomunal, això fa que només la Heineken pugui tenir una sala de concerts a Madrid. I és que escoltar música en directe no hauria de ser ni una excepció ni un luxe, sinó una possibilitat més dins l'espectre cultural. Possiblement un somni impossible. Avui vos presentam Amar Amarni, un pintor nascut a Tizi Ouzou, que fa poc va venir a viure a ciutat i ha passat de pintar retrats al carrer a exposar a Intersecció Art. Crítica mordaç a la societat de consum actual, la pintura d'Amarni és una alenada fresca al clotell de la globalització. Si les muses venen, que m'enxampin fent feina. Aquest sembla bastat el mantra d'Amar Amarni, pintor gelià en formació francesa, que mentre esperava l'oportunitat d'exposar a una galeria convencional, no va dubtar en guanyar-se la vida pintant retrats per turistes al bell mig de la plaça Major.
És clar que som la mateixa persona, però no és la mateixa feina. No té res a veure. Els retrats, jo els faig per guanyar-me la vida, per pagar-me les meves necessitats més immediates i poder invertir en el meu art, en les meves creacions. El trabajo que hace en su casa, en su taller, lo que realmente quiere hacer. A Marni ens presenta un muntatge peculiar amb uns quadres organitzats en línia horitzontal i sense espais que els separin, promovent una mena de lectura cinematogràfica. Com si volgués que les imatges sortissin directament d'un rodet i quedassin enganxades a la retina de l'espectador, l'encarregat últim de donar un sentit a tot el conjunt. L'inspiració és de l'actualitat, de la vida quotidiana. La inspiració em ve de l'actualitat, del dia a dia, d'allò que on viu actualment. El meu concepte és la confusió. Parlar de la justícia que manca a la nostra societat, de tot allò que ens deixa frapats dels mitjans de comunicació. Totes aquestes imatges, aquestes informacions, les rebem cada dia i es mesclen amb la nostra vida, s'insereixen al nostre dia a dia. Tinc només uns pocs mots al meu cap per descriure aquesta instal·lació. Confusió, continuïtat, restricció. Jo not com a Mart posa tots els seus estats d'ànim quan pinta. Jo no cerco aquests esdeveniments perquè en pintar ja són allà. Quan ets a casa fent feina o prepares qualque cosa mentre escoltes la ràdio o la tele o vas a internet, ja et trobes la informació. Ho veus amb els teus propis ulls. No cal cercar res. La realitat et troba a tu. Ja és allà. Son temas de actualidad, sí se ve mucho ahora mismo que los artistas sí recogen esas imágenes que nos rodean cada día. Pero aquí no tenemos que buscar un tema detrás. Estas no son situaciones que después podemos decir, tal demostración en tal sitio. Estos ya son como íconos que nos vienen cada día a nuestra casa por la tele, por ejemplo, y los vemos y casi ya enseguida nos los olvidamos porque tampoco queremos que se acerquen tanto. A la mateixa galeria, a més de la col·lecció, també poden gaudir del nou treball de Mart, amb un canvi de mida i sobretot de tècnica. Autorretrats i pintura en què només mostra parts d'un tot formen la seva nova via d'expressió. Jo expreso el mateix concepte, la mateixa història que abans, la mateixa problemàtica, però d'una altra manera, amb una altra mirada, una mirada diferent. Si je peux dire, voilà. Recibimos la realidad por una ventanita, que nunca podemos verlo todo. Es como si fuera un cuadrado y esto es lo que vemos. Y los cuadrados encontramos ahí en estos cuadros. El racó de la lectura ens du avui títols molt suggeridors. La llibreria Literanta ens ha ajudat a triar. El juny de 1939, l'autora comença un recorregut en cotxe pel Balcans, Turquia, Iran i Afganistan, mentre que a Europa esclata una guerra virulenta. Todos los caminos están abiertos és una selecció dels textos que en Marie va escriure durant el trajecte. Thomas Mann la va definir com l'àngel devastat. El rival de Prometeo, Vides d'autòmates il·lustres, editat i compilat per la periodista Marta Peirano, record les aventures dels més coneguts autòmats de la història, la literatura i el cinema. El lloc segur va ser la darrera novel·la escrita per Wallace Stegner. Dues parelles comparteixen 34 anys d'amistat, alegries, penes, il·lusions i somnis que alguns no es varen realitzar. Stegner és un dels màxims exponents del realisme nord-americà de la segona meitat del segle XX. La vida i personalitat de l'escriptor Luis Martín Santos continua sent pràcticament desconeguda ara per ara. Aquest llibre, de José Lázaro, indaga un poc més dins la vida del militant antifranquista perseguit i empresonat, i a la vegada membre d'una família de guanyadors a la Guerra Civil.
L'autor de Via Revolucionària ens endinsa dins la ciutat de Nova York dels anys 30, en la història de dues germanes que construeixen les seves vides per camins diferents. Una, amb el matrimoni i la vida familiar com a refugi segur. L'altra, a la recerca d'un home rere l'altre, defugint de la solitud. Jo crec que no hi ha un llibre, com a mínim, a la meva vida, perquè en diferents etapes sempre hi ha un llibre que és el que et marca més, no? perquè puguis progressar. No? Jo ara mateix estic llegint coses del llibre del president dels Estats Units, d'Obama, no? I creus, llegint-lo, que com tants altres llibres m'ha passat, que el factor humà és determinant. Naturalment que l'atzar existeix, que les condicions socioeconòmiques... Però quan una persona creu que realment pot transformar determinades coses començant per transformar la seva pròpia vida, doncs creus més en les persones, creus en el factor humà, i jo la característica general de tots els llibres que més m'han influït han sigut els que m'han donat, diguem-ne, més confiança en la persona, perquè jo he tret també aquesta conseqüència per mi mateix. Molta expectació han aixecat a l'illa les sales de projecció de pel·lícules en 3D. A la nostra secció de cine avui parlarem d'una pel·li que hem vist a les ulleres màgiques. Monstruos contra alienígenes. L'altra pel·lícula triada és La Lista, amb el sexy Hugh Jackman com a protagonista, a qui malauradament no hem pogut veure en tres dimensions. Javier, bon vespre. Què tal, bon vespre? Com estàs? Molt bé. I és així, aquesta pel·lícula en 3D només la podem veure a algunes pantalles, a alguns cinemes de Mallorca. Sí, aquells que tenen aquest nou sistema de projecció digital, tridimensional, que són el Locimax i el Festival Parc de Marratxí. Són els únics perquè és una inversió gran i suposo que estaven mirant a veure com funcionava. I ha funcionat de meravella. La gent ho ha agafat com si fos una novedat extraordinària i han batut rècords aquest cap de setmana passat. Jo vaig poder comprovar, havia coses en els cinemes. I la veritat és que... Monstruos contra alienígenes. Monstruos contra alienígenes, efectivament. I la veritat és que és bastant sorprenent, bastant sorprenent, perquè recordant una miqueta allò que havia abans, perquè ja tots ens hem parlat una vegada aquelles ulleretes de cartró amb un ull de cada color, crec que era un vermell i un de blau i tal, ha canviat moltíssim. L'efecte és el mateix, no ens enganem, vull dir, jo recordo ara que vaig veure una seqüela de Tiburón, fins i tot amb aquell sistema fa molt d'anys. El sistema és el mateix, el cas que la perfecció tècnica és extraordinària i converteix allò en un espectacle, sobretot de profunditat de camp. Veus realment el lloc aquest de profunditat que sempre cerca el cinema i que recentment amb el Dolby Stereo s'havia aconseguit sobretot de sonor, que té això el so envolvent i tot això que feien, doncs ara realment és que veus tota una profunditat o una profunditat cap avall vertical que fa vertigen fins i tot. Només començar la pel·lícula te mostren com una pluja de meteorits que ja te deixen bocabadat per lo que queda de pel·lícula. Val la pena, eh? Diuen les males llengües que és una bona arma contra la pirateria. Home, no, això jo m'acosta afirmar-ho. Un temps, no? Sí, exacte, un temps. Els pirates són molt llestos i s'ha dit d'això, tant de la pirateria com d'altres coses. Quan surt una nova tecnologia sembla que s'ha de menjar el que hi ha darrere. Els pirates no trigaran gaire a saber com combatre aquesta nova arma, diguem, no? I a més que aquestes pel·lícules també es poden veure, recordem que els mateixos cines avui pots anar a veure-lo bidimensional, sense les ulleretes, com tal, vull dir, si no ho poden veure així, però ho veuran d'una altra manera, i no sé si finalment totes les pel·lícules s'arribaran a fer d'aquesta manera, perquè no oblidem que les ulleres ara fa gràcia, perquè te les facis de posar sempre, tampoc no és tan divertit, tot i que són molt mones, aquestes. Sí. No les són més luxoses, eh? Són més luxoses, no les he pogut dur perquè no te deixen. Aquestes entres, te les deixen, les deixen amb unes tovalloletes per fer-les net i després les tornes a sortir. Si no l'hagués duita, que la nostra jefa m'ho va demanar, duga les ulleretes i no he pogut. No m'han deixat, Lina, perdona. De què trata aquesta cinta? A veure, és un homenatge al cinema d'aventures i monstres dels anys 50, sobretot Godzilla. Han parlat molt de Godzilla, hi ha un personatge que ve d'allà, aquells monstres mutants que els japonesos els van treure molt de suc. Però això no passa de ser una excusa, i a més el guió trontolla una miqueta en aquest sentit, perquè és el més fluixet de la pel·lícula. Jo crec que ha estat tot pensat en funció d'aquesta nova tecnologia 3D, i això és on fallen una mica. Jo no he pogut evitar pensar quan
caurà aquesta tecnologia en mans de la Pixar, no? Que no falla mai amb els guions. M'hagués encantat que el guió estigués a l'altura de l'espectacle visual, i no és del tot així. Però no és tampoc avorrida, no és una mala pel·lícula, però té moments més febles. Allò me fa més gràcia. Segons quins moments d'homenatges o referències a pel·lícules en general, sobretot el gènere d'aventures o fantàstic, que no, la, en teoria, aquesta revisió dels Godzilla i companyia, no? I està el moment en què el president dels Estats Units contacta per primera vegada amb el robot alienígena, que hi ha un cúmul de referències, totes seguides i agremullades, divertidíssimes, però jo la millor seqüència de la pel·lícula, però fins i tot parla de superdetectiu en Hollywood, vull dir que no té res a veure amb allò, però hi està E.T., hi està Star Trek. És el mateix segell que és Rec. Sí, la pel·lícula és de DreamWorks i és Rec, pues, efectivament, tant de bo hagués tingut aquesta pel·lícula el guió de Rec, perquè sumat a la filigrana tecnològica que han aconseguit hagués estat magistral. De totes maneres, per ser la primera, jo la recoman sense reserves. Vull dir, de dir, escoltau, vale, el guió és una miqueta més fluix, hi ha moments en què perd una miqueta l'interès, però només per l'espectacle que realment, repeteixo, té bocabadat durant una hora i mitja, aquesta sí que no se la pot perdre a ningú. A partir d'ara han de millorar i han de pensar que la tecnologia no és més que una eina de feina i no l'objectiu final d'una pel·lícula. L'objectiu final sempre és contar una història. Des del doblatge ho fan a Carolina Cerezuela, que et salota d'en Mollà. D'en Mollà, sí. Que surt a Càmera Café, s'actriu. Aposta, Mollà ja no guanya ni un partit, com que li ha sortit tan gran la nòvia, suposo que el té molt cansat. Però bueno, el doblatge, la veritat és que no crida l'atenció ni per bon ni per dolent. Jo m'ha passat una miqueta desapercebut, sí. Però en qualsevol cas, jo el que demanaria és haver-la pogut veure en versió original, no? amb les veus originals, i no va ser el cas. Per tant, a mi, qui ho dobli aquí, mentre estiguin correctes, ja va bé. Nota? Jo li posaria, exactament per el que he dit davant, un 8. Un 8, però perquè ningú no se la perdi, perquè és perfecta, és impecable tecnològicament, és al·lucinant, espectacular, però si no li pos més és perquè li trontolla una mica, i fins i tot potser mereixeria una miqueta menys, d'aquest 8. Però està molt bé veure com la tecnologia pot mostrar-nos i brindar-nos coses extraordinàries com aquesta. La lista, és altra pel·lícula, no està feta en 3D, però sí hi ha una màquina de fer doblers. Sí, en Hugh Jackman, no, és l'únic que faran doblers amb aquesta pel·lícula, perquè cinematogràficament és més pobre que en fi, no posaré exemples. No, és perquè surt. Jo m'agrada Hugh Jackman, m'agrada fins i tot fent de l'Obedno, però darrerament Austràlia era una exhibició física d'ell, era més un anunci de colònia que una pel·lícula, i aquesta, d'alguna manera, és un personatge horrible, el que li han... és esquemàtic, és estereotipat. El Bous, o sigui, és un triomfador, guapíssim, ric, altruista, generós, i dius, no cola, això no, només passa a les pel·lícules quan està a punt de trair i d'ordir. I ho veus des del principi, no hi ha cap misteri, i a més, a poc a poc, així com va avançant la trama, fins i tot per tot l'interès, perquè t'han venut una cosa, una mena de thriller eròtic, en veritat, que una... Però ho aconsegueix, ho és o no? Diguem que sí, però és una excusa comercial, és promoció. Un club sexual, un club sexual a base de cridades, així anònimes, i vinga, tothom a gaudir del club sense reserves. Doncs això és el començament, és la manera en la qual connecten els dos personatges, ni Ewan McGregor i Hugh Jackman, però a partir d'aquí el que munten és una intriga, com hem vist mil vegades, un thriller molt convencional, molt rutinari, que no té ni una sorpresa, és previsible fins al darrer plano. I clar, te dones compte al final que el que han fet és trampa, no? T'han dit Hugh Jackman en un thriller eròtic, i tothom ja, cap allà. Ja. I quan arribes allà no és més que una excusa que no té més interès. La pel·lícula és plana, és anodina, i sobretot molt poc emocionant, perquè és molt previsible. És avorrida. Sí, és avorrida. El que passa és que aquestes pel·lícules el que tenen és ritme, però de vegades acaramullar planos i acció no vol dir ritme cinematogràfic, i és el que li passa a aquesta. Ara, avorrir-te, no crec que facis una becada mirant aquesta pel·lícula, el que passa és que no té cap interès. El que trob curiós és que el director abans feia publicitat i aquesta pel·lícula és el seu debut. Però això és el problema de la gent que ve de la publicitat i no sap canviar el llenguatge. Un director publicitari pot fer una gran pel·lícula, no dic que no. Ara, si és capaç de traslladar, no, de canviar el llenguatge, d'adaptar-se al
el que ha de fer, és una pel·lícula, no un anunci. Un anunci té una quantitat de planos per segon molt superior a una pel·lícula. Són 20 segons de pel·lícula, un anunci, i té un altre llenguatge. Si tu trasllades a la televisió o al cinema i fots aquesta pluja de planos i aquesta velocitat que dic que és més acaramullar que no muntar planos, però arriba un moment que això no és ritme, això és, pues bueno, és estridència visual pràcticament. I és el que li passa en aquesta, i no és el seu pitjor defecte, eh? El pitjor defecte el té el guió, que no és culpa del debut d'aquest senyor. I la resta d'actors? Bueno, Ewan McGregor està molt fat, és que estan tan mal dibuixats els personatges que no destaquen ni per bo ni per dolent, únicament que no te'ls acabes de creure. I en Michelle Williams, pues que passa també, bueno, clar, és una dona molt atractiva, però és que no aporta gaire cosa més. La veritat és que no funciona, és una pel·lícula que no funciona i acaba pues, per d'alguna manera, perdre tot l'interès. Veredicte, mira, un 2, així un 8 d'abans i un 2, ja hem donat els 10 punts d'avui, però un 2. Gràcies, Javier. Tornaràs amb més pel·lícules, però més bones. Esperem que sí. Bueno, més bona, la primera d'avui ha estat sí, bona. Sí, un 8. Tornarem, segur que sí. Gràcies. A vosaltres. Els videojocs avui són bàsicament antiestrès. Un shooter en tercera persona i un per cremar calories són la proposta del dia. Are you ready? La necesidad de conquistar, el ansia de consumir. Gears of War 2, sols disponible per Xbox 360, ha renovat la fórmula mantenint els inconfusibles pilars de la primera part. Mania, sigues aquí? Aquest shooter, en tercera persona, té un bon ritme i exhibeix una durada major que el lliurament anterior. En aquest videojoc ens posam a la pell de Marcus Fenix i de la resta de l'escamot Delta en una arriscada missió que inclourà el temerari contraatac per fer front al Locust i la desesperada recerca per part de Dominic Santiago de la seva dona, que es troba perduda. Excel·lent jugabilitat i efectes, del tot recomanable. I ara que ve el bon temps, hem explorat totes les possibilitats de fer vida sana. Aquí en teniu una, l'aposta de Nintendo per anar més enllà dels típics videojocs. Buenos días. Vamos a practicar la respiración profunda. Expulsa el aire lentamente, levantando el diafragma... Aquesta ens introdueix dins la pràctica de l'exercici gràcies al seu nou perifèric Wii, Balance Board. Reforcemos los músculos de piernas y caderas. Tot i les seves limitacions, és una bona eina per lluitar contra el sedentarisme. Sigue respirando, aunque te cueste un poco. Això sí, sols disponible per a Wii. Si no la teniu, sempre ens quedarà el gimnàs de tota la vida. Fantástico. Pareces estar en plena forma. Game over. Avui visita el nostre plató un autor polifacètic, cantautor, locutor de ràdio, escriptor, compositor de bandes sonores. Suso Reixach és un gavellí renaixentista que a nit ens visita per parlar de l'amor i de les seves aromes i ens convidarà a embolicar-nos amb ell. Bon vespre, Suso. Bon vespre. Embolicat és el teu darrer disc que tracta de l'amor. És el teu estat natural, l'amor. Bé, jo penso que l'amor és l'estat natural de quasi tothom. No? Jo crec que a la vida hi ha coses importants, però si l'amor no te funciona, sempre se queda la cosa un poc a l'aire. No? De fet, les meves cançons des de sempre majoritàriament són dedicades a l'amor, però no exclusivament. No? I sempre els discs mirant cap enrere, l'amor ha format part d'ells, però també altres temes, com pugui ser contingut social, com pugui ser preocupació per l'entorn, per medi ambient, hi ha un pot de tot. Però bé, sí, bàsicament també. Què trobarem en comú en els altres discs que has fet? Jo crec que, embolicat, com tots els treballs anteriors, el fons
és el mateix, no? Són cançons que han nascut d'escò i que, en certa manera, ha mostrat una petita evolució, però que no hi havia massa diferències entre els discs anteriors, cosa que sí passa en aquest nou treball, que seria Embolicat. No? Amb aquest Embolicat mos ficam dins nous ritmes... Diferències, no, sí, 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 sí. Nous arranjaments... fins i tot hi ha col·laboracions que fins ara no havien estat massa clares, és a dir, definitivament compartesc cançons o micro o estudi de gravació en dones i crec que ha donat resultat bastant, ha dat un molt bon resultat. I que has deixat pel camí en aquest darrer disc? En aquest darrer disc, en un principi s'havien d'incloure més cançons. El que passa és que, com sempre, quan entres dins un estudi de gravació no sempre saps el que durarà i el temps que hi dedicaràs i en el final vàrem pensar, junt amb Juanjo, que és el productor del disc, vàrem pensar que amb aquest tema és que en els quals ha acabat sent Embolicat, han donat en el punt ideal. En aquest disc hi ha una gran mescla d'estils. Diuen que has begut d'en John Lennon, d'un Jaume Sisa. Quins són els teus referents? Els meus referents, quan me demanen aquesta qüestió, sempre dic, me la manco de mateix, no? Que he begut de diferents punts, no? Comentava en Pablo Milanés, Silvio Rodríguez, per exemple, però per què no Jordi Brassans, per què no Jaume Sisa, Lluís Llach, fins i tot Paco Ibáñez, jo que sé, hi ha molt, John Lennon, Bob Dylan, la llista és llarga. Que sí, els he escoltat, però a partir d'un moment, quan jo començo a composar, ja som jo mateix i tot l'altre queda dins la memòria, però no hi penses quan tens sort de composar. I perquè duets els fas tots amb dones? Tal vegada... Perquè és un pillo, perquè funciona de veres com me deies. Bé, tal vegada perquè no havia tingut exceptuant una cançó, crec que cap enrere, pràcticament totes les col·laboracions eren d'homos, però tampoc m'ho havia plantejat com una cosa vital, no? Havia convidat d'aquella manera, hi havia les col·laboracions també molt encertades des de sempre, però aquesta vegada les coses han vingut canviades, no? Sobretot va néixer arrel de Raquel i David, que és un tema ja pensat i composat a dues veus, i aquí sí que necessitava una dona en lloc en tant, no? Però a partir d'aquí, i les coses així com varen venir, vam incorporar totes aquestes veus, que hi ha Gina Calpin, hi ha Esperança Sureda, hi ha Catalina Piris, hi ha Maria Pinya, crec que són fins a quatre duets, i tots ells, com comentàvem, s'ha donat un esclau. Ara, molt l'has contat tu, ara escoltarem els teus amics. A veure què diuen. A veure. El primer disc és bastant primari, era Sinnici, però bueno, jo sempre penso que el que és la temàtica i la part musical en sotem l'ha anat millorant. En Bensusso és un poc monotema, xerrem de diversos temes, però sempre acabem en el mateix, que és dones i amor i tal. Ens van conèixer personalment i van tenir ocasió de fer coses junts, ja que van ser socis fundadors de l'Associació de Músics per la Llengua i han tingut ocasió de conèixer-nos i fer-nos molt amics. El considera ell un autor local, en el sentit que el món està fet, el món global està fet de cultures locals. I en Suso, des d'aquest punt de vista, per jo, és un gran artista local i crec que en totes les facetes que ell ha desenvolupat ha tingut un èxit evident. Ell ha treballat en dos darrers discos, tot i que n'ha publicat un. Dins aquest any presentarà un altre disc que ja tenia treballat i, bueno, jo penso que... Vull dir, amb això em dóna una mostra més, de que és una persona molt especial i que té un talent innat. Jo el que destacaria és aquest camí de maduresa, de saber treballar les cançons d'una manera molt particular. Si no volen ser ignorants en el tema de l'amor, si volen saber algun dels secrets que existeixen a l'hora d'analitzar l'amor, llegint la novel·la, tal vegada ho descobriran. Ja ho diuen els teus amics, sobre el sexe femení, te pots defensar, si vols. Sempre està present a les teves cançons. Sí, jo suposo que...
Es lo que te comentaba, es que no, es que un nega es, no te raó, ¿no? Yo creo que tothom, en el fons, lo que necesita es amor y lo que vale es compartir amor, y si realmente después, así, de todos los desitjos se converteixen en realidad, encara es molt més gros. Y si en cas contrari no fructifica lo que tú voldries que fos amor, es quan també te vens a baix y es una excusa més per composar cançons. El passat desembre vares debutar com a escriptor en l'amor i les seves aromes. Com ha estat això? Bé, la veritat és que des de sempre havia tingut una idea de qualque dia arribar a escriure un llibre, però només m'havia atrevit a fer qualque narració curta. De fet, les cançons, vulguis o no, són mini microllibres, no? Que en 3 minuts has de contar una història. Això era molt més important, no? I clar, per començar un llibre jo crec que s'ha de passar qualque cosa que diguis, no, ha arribat el moment. I de fet, se van produir diferents casualitats, no? Sobretot en el tema de la atracció entre les persones, no? Moltes vegades no està massa clar si és amor, si és una atracció sexual, i de vegades no és ni una cosa ni l'altra, sinó una qüestió física, purament de les feromones, no? I a partir d'aquí, les feromones van entrar dins la meva vida d'una manera escandalosa, i vaig decidir que no, m'hi he de dedicar, i a partir d'aquí va sorgir una història, un argument, que de fons xerra sobretot això, dels misteris ocults de la sexualitat humana. És que en Miquel Flaquer ho diu, que si llegim la teva novel·la, ho descobrirem, a Secret de Som. Avui mateix xerrava amb un amic per telèfon i me contava la situació, que si tenia una amiga i tal, i una altra amiga, i jo li deia, mira, l'únic que te puc dir en aquest moment és llegeix el llibre i ventura trauràs qualque conclusió que t'ajudarà a actuar o a entendre el que està passant. No m'ho diràs, et secretida. Bé, jo crec que val més que ho llegeixis en el llibre. Polifacètic, com dèiem en el principi. Has fet ràdio. Sí, he fet ràdio. És més que res a l'emissora local de Capdepera Ràdio. Què recordes d'aquella etapa? No, o sigui, hi ha diferents etapes. Actualment encara estic fent un programa a Capdepera Ràdio. Però sobretot és que quan tu veus, quan s'encén xerrar, quan t'escoltes la ràdio, no t'hi veient mai aquest món, no? Després veus que des del teu poble, dins d'una habitació de mala mort, entre cometes, pots anar fent coses que la gent escolta, no? Que després reps telefonades en directe i totes aquestes històries. El que jo recordo és això, que hi ha possibilitats des del poble, des d'un mitjans relativament petits, que pugui arribar la teva veu a tota una audiència que en aquell moment està escoltant. Jo crec que això te dona un poc de força i que penses que pots fer coses pel món. Si t'he dit funerari independent, què me dius? Bé, això és una petita experiència que vaig tenir. Jo amb en Miquel Mascaró, que és un dels directors d'aquesta pel·lícula, vaig anar a classe durant uns anys, vaig estudiar a la universitat amb ell, i després d'uns anys va ser casualitat que ell va fer aquesta pel·lícula, i junt amb en Manuel Garcias, que era un altre company de classe, vam aportar el nostre granet d'arena en aquesta pel·lícula, que crec que el cost va ser zero o molt poc d'obres, gràcies a l'aportació de tots els amics. Fores membre fundador de Músics per la Llengua. Vist el panorama, la lluita és l'únic camí. Sí, crec que a l'instant seran 10 anys de naixement de l'associació de Músics per la Llengua. Han passat moltes coses, han passat anys, però crec que encara existeix la necessitat que existeixi i que continuem lluitant. Ventura, molt hem de reflexionar si hem de cercar noves vies, sobretot perquè el món canvia molt aviat, i crec que sí que ha arribat el moment, Ventura, després de l'any, de reflexionar i saber cap a on tiram, més que per defensar la llengua, que s'ha de defensar, sinó per ja definitivament donar a conèixer que se poden fer cançons sense la nostra llengua, sense tenir cap por ni cap enveja a ningú, sinó que vulgui escoltar les nostres cançons, pensar que hem de pensar i hem de creure que les nostres cançons són igualment vàlides o com les que se poden fer amb altres llengües. Ja teniu preparant un nou disc, no es veurà? Bé, el nou disc és Per acobar-se, com entes. Per acobar-se, mira, la història de Per acobar-se, si vols te la cont. Sí. Pràcticament en el 2002, que era quan va acabar la gravació de Sempre els meus ulls, que va ser el tercer treball, un company cubà que havia col·laborat amb Leo Morgado, havia col·laborat en aquest disc, me va donar la possibilitat d'anar a gravar nous temes
a Cuba. No? En un principi jo no sabia molt bé per on anaven els tirs, però un moment determinat vaig dir, mira, jo m'agraden les aventures, me vaig tirar dins la piscina i li vaig dir, Leo, organitzeu i m'on anem amb aquestes cançons. I bé, i vàrem, prèviament a Manacó, que és on el seu poble, vàrem fer feina en les cançons, i varen decidir un poc cap on anirien els tirs. Ell va partir cap allà, va reunir els músics, els arranjaments de, fets per músics molt, molt ben considerats allà a Cuba, i el resultat va ser pues, un disc diferent totalment. Si aquest embolicat és diferent de l'anterior en quant a forma, sempre xerram de forma, aquest encara se'n va més en fora, no? Són ritmes llatins, hi ha son, hi ha salsa, hi ha fins i tot qualque merengue, però hi ha cançons estil... m'he quedat aquí. Estil? Estil... estil balada llatina, però bé, sempre guardant els fons, que siguin cançons d'amor o cançons reivindicatives, fins i tot reivindicatives, en aquest cas, d'Amèrica i de Centroamèrica i de tots aquests països que encara van un poc, que en aquest moment estan lluitant per sortir d'aquestes etapes negres de dictadures i tota aquesta història. I crec que en el final, veient les cares que posaven els mateixos músics, els mateixos cubans, i com cantaven cançons escrites en català, i com els mateixos col·laboradors feien coros en català, i veient el resultat i les seves cares, i com se movien, vaig dir, també estic tranquil, perquè si a ells els agrada, si no els agraden els altres, ja és problema seu. Exacte. Molt bé, moltes gràcies i molta sort en tot el que fais. Molt bé, gràcies a vosaltres per convidar-me a estar aquí. I de música encara en parlarem una mica més. Voleu saber quina és la llista dels discos més venuts aquesta setmana? Aquí la teniu. A la cinquena posició de la nostra llista dels més venuts se situa aquesta setmana el darrer treball de The Killers, Day and Age. El primer avanç del tercer àlbum d'estudi de la banda nord-americana és el single Human. PJ Harvey i John Parrish, amb el seu darrer treball, A Woman, A Man, Walk By, ocupen la quarta posició de la nostra llista. El disc conté 10 cançons que fugen de l'estereotip i de les fórmules preestablertes. Música o gastronomia de la banda mallorquina Tiu n'ocupa aquesta setmana la tercera posició. L'àlbum barreja la cançó d'autor amb el pop, folk, rock, punk i pinzellades de música disco. Joan Miquel Oliver cau a la segona posició amb el seu darrer treball, Bon Bon Mallorquín. Acompanyat de bona part dels músics d'Antonio Font, Oliver ens presenta un disc amb un fort component poètic. I després de 15 anys de silenci escènic, Leonard Cohen torna amb el seu disc en directe, Live in London, i ocupa la primera posició de la nostra llista. Recordeu que el podreu veure en directe a Palma l'11 d'agost. La nostra recomanació d'aquesta setmana és el nou treball en solitari de Joan Miquel Oliver, Bon Bon Mallorquín. El guitarrista i alma mater de la banda Antònia Font rememoren el títol un dels gelats típics de la nostra infantesa i reflexionen aquest àlbum sobre la seva etapa infantil i l'actual. El disc compta amb grans col·laboracions, com la d'altres membres d'Antònia Font, i toca diferents estils, com ara el pop, el folk, la música electrònica i fins i tot el rap i el reggaeton. Tot un bon món. Aprofitant que ets Antònia Font, diuen que se dona un any sabàtic, el Joan Miquel Oliver torna en solitari, amb totes les seves neures, les seves qualitats i amb un format nou que mos presentarà aquest any en directe. Ella maniquins, ell va dir tigresa. Ara, una aturada molt, molt curta. No ens deixeu sols. Fins ara. Tot seguit, Benjamí Villoslada ens contarà quines novetats hi ha a la xarxa. Visitarem l'exposició Beautiful Home i aprendrem a fer mones de Pasco. I de que torna en un no-res. Són les 5 de Sora Baixa. Comença 2 i 2 són 22 en el 98.0. Ona Mallorca, la ràdio més sentida. Vols canviar d'aire sense sortir de l'illa? Vine i descobreix que la Ratjada podrà
podràs disfrutar amb la teva família. Cap de Pell, un tresor per descobrir. Un, dos, tres, quatre. El paio que em va ensenyar a tocar em va dir que tenia talent, que no podia fallar, que tinc el braç d'or. T'has tornat a picar, Frank? Per què? Per què? Que has presumit massa dient que havies deixat les drogues per ser... Frank Sinatra en un dur relat de la drogadicció. Dirigit per Otto Preminger. L'home del braç d'or. Emma. Les semifinals pel títol del vòlei femení a Televisió de Mallorca. El Palma Vòlei comença la sèrie al Toni Pissà. Aquest dissabte, a partir de les 8, Palma Vòlei, Club Vòlei Albacete. Televisió de Mallorca, viu l'esport. Vine a la 25a mostra de cuina mallorquina per tota la illa. Més mallorquina que mai, més prop teu, més gastronòmica, més còmoda, més rica. Reserva taula i disfruta de la qualitat d'exquisits menús de gastronomia mallorquina a un preu increïble. Excel·lents restaurants t'esperen del 15 d'abril al 3 de maig. Informa't i bon profit! La Palma d'avui reflexiona sobre la Palma del futur. Pròxima parada, una mirada de ciutat des de l'autobús. Emma. Emma. Reproductor, un nou dock per iPod i un mòbil amb teclat tàctil i translúcid són les novetats tecnològiques que ens ha cridat l'atenció. No vos encapritxeu encara perquè no les podreu comprar de moment. Aquí teniu el reproductor de l'Onex Cube 3 amb pantalla panoràmica, sintonitzador TDT, lector de discos DVD i CD, sintonitzador de ràdio FM i dock per iPod. Té altaveus amb potència de so que arriba als 40 watts. En sortir a la banda ho farà per 140 euros. I aquí un nou dock per iPod que presenta una novetat. El Wireless Speakers destaca per incorporar dos altaveus sense cables, cadascun amb una potència de so que arriba als 30 metres. També té 8 hores d'autonomia perquè cadascun porta una bateria interna. Tampoc no el poden comprar encara, però estareu d'acord que és original. És l'LG GD 900, un mòbil amb teclat tàctil i translúcid. S'ha presentat a Corea del Sud, on l'han fabricat. Això que veus no és plàstic, sinó vidre. Vidre tàctil de 13 mil·límetres de gruixa. Vos volem presentar ara un nadó. No és humà, pertany al món dels llibres. Acaba de néixer llibre digital en català. Bon vespre, Benjamí, com estàs? Bon vespre, va bé. Primer de tot, podries definir què és un llibre electrònic? Deixant que ho faci el Michael Stenhart, que és el fundador del projecte Gutenberg, que és una web a internet carregada de llibres electrònics, i que ell, a més, fa un, té la, el copyright o la patent o està registrat, el nom e-book. I ell és un ideòleg sobre això i explica el que pensa que és un e-book amb el seu propi blog. Bueno, blog, més que blog, és una plana de textes que també se puguin descarregar com a llibres electrònics. Diu que una fotografia o un escanejament d'un llibre, això que fa Google, en el que està fent en tots els llibres Google, això no és un llibre electrònic, sinó que és un dibuix, una il·lustració, una imatge, una electronic picture, diu ell. Un llibre electrònic ha de ser una cosa que hi puguis cercar de dins, que hi puguis prendre notes, que puguis agafar text per fer cites, o sigui, copiar i aferrar. S'han de poder fer noves publicacions, vull dir, ha de poder córrer, ha de ser fàcil de llegir, sobretot el cercar coses de dins. És una cosa que a vegades te trobes a faltar quan estàs llegint un llibre de paper, si t'acostumes, si t'aveses en els llibres electrònics, que es pot fer un control F i cercar
cercar una paraula. Dius, això no ho tens, paper? No. Idò, és tot això un llibre electrònic. I en el mateix projecte Gutenberg, si anem a les FAQ, a les preguntes freqüents, trobarem molta ajuda que nos ajuda a fer-nos una idea de com se fan, en quin format els podem trobar. Aquí hi ha molta informació. És que sembla que té èxit i me fa molta pena. Tu creus que llibres no guanyaran? No va desaparèixer la televisió, la ràdio quan va sortir la televisió, no va desaparèixer el cinema o el teatre amb el cinema, ho estic dient a l'inrevés. Mai hi ha hagut, sempre tot ha continuat. La notícia és que ja començam a tenir llibres en català, que aquesta era la cosa que llegíem la setmana passada, que la gent d'Edicat han entrat només una vintena, de moment, però ja tenim llibres digitals que se poden comprar, s'han associat uns quants editors i han obert una plana web a la qual podem trobar aquestes 20, que a final d'any seran 50, aquestes 20 obres. Però ja és una manera de començar. Són els primers llibres en català comercials, perquè Gutenberg, com veurem més endavant, també ja n'hi havia. I si miram les estadístiques dels Estats Units, que ja duen anys amb llibres electrònics, si partim del 2002, que van vendre 7 milions de dòlars en llibres electrònics, ara aquí, el 2008, la pujada ja era de 113 milions. I era un 68,4% més que l'any 2007. La cosa està pujant moltíssim, sí. Però no acaba de triomfar per molts de les restriccions. Aquest és un dels grans problemes. Les restriccions, la primera és el preu. Hi ha un boicot que s'està duent aquests dies a Amazon, perquè Amazon, amb un aparell que s'anomena Kindle, està promocionant molts llibres electrònics, que tots els que valguin més de 99,99 dòlars, la gent els està etiquetant amb una etiqueta de boicot perquè troben que són massa cars. No els han d'emmagatzemar, no els han de produir, no te'ls han de fer arribar per correu, com t'havien de fer arribar els llibres normals. Totes aquestes coses fan que el llibre no hagi de ser tan car. Si es posa sobre el llibre electrònic, si sobre hi afegim que està carregat, per exemple, el Kindle de restriccions, a la web d'Effect Type by Design, que és un lloc on se dediquen a explicar quins productes tenen protecció, una protecció que se diu DRM, que vol dir gestió de drets digitals, que en comptes la R de rights, nosaltres li dèiem restriccions. Aquest DRM és una cosa que fa que els llibres que tu te carregues dins d'un Kindle, per exemple, no els puguis passar a ningú altre que tingui un Kindle. I això què significa? Si tota la vida havíem pogut prestar els llibres. Per què han de tenir aquesta nova restricció? No el podem passar a un amic perquè continuï llegint? Una altra cosa que també té aquest Kindle famós. Tampoc tindrà lector, perquè consideren que si un llibre que està en format electrònic i que el podrien llegir, sabem que hi ha programes com Loquendo que llegeixen perfecte. En comptes de llegir-lo, han tret aquesta prestació perquè després també te compris el llibre en versió VOW, en versió MP3. Són restriccions que estan fent que la gent s'enfadi i que digui, quan les lleveu, ja me compraré llibres electrònics. Però és tan fàcil de llegir-lo com en el paper, com ho hem de fer? No és fàcil de llegir si escoltam Microsoft amb el seu lector de llibres electrònics, perquè ens el proposa per llegir-los als ordinadors, en els tablet PCs i en els pocket PCs. Són pantalles lluminoses. Amb un ordinador és complicat perquè has d'estar amb tensió davant, vull dir, no te'l pots dur davall d'un arbre, per exemple, no te'l pots dur a un llit, a un ordinador portàtil, fins i tot és incòmode a un llit. Un pocket PC ja sí, però no brilla massa. La gran cosa és quan comenci a funcionar la tinta electrònica. La tinta electrònica sí que serà, o ja està començant a ser, la manera de llegir els llibres d'una forma molt còmoda. I ara en veurem. És que cada vegada hi ha més aparells per poder llegir. Exacte, i són aparells justament en tinta electrònica. Si anem a la mateixa web que estàvem abans, a Edicat, que tenen aquests 20 llibres que acaben de presentar ara, trobarem els primers aparells que tenen aquesta tinta electrònica. Si no s'hi fixam, són de color blanc, i la lletra negra pareix que sigui un paper. De fet, la pantalla aquesta que hi ha aquí és tan fina com un paper. La tinta electrònica són petites bolles, blanques per un costat, negres per un altre, que giren. Són bolles molt petites que fan que la sensació que tinguem és que tenim un paper davant. De moment no hi ha color, això sí. I ràpidament, què ens costarà i on ho podem trobar?
Aquí mateix en podem trobar la mateixa web dedicat i de llibres electrònics en català podem anar perfectament al projecte Gutenberg i aquí, no sé, trobarem, estem aquí a la secció de català, és molt llarga, molts de llibres per descarregar i per començar a carregar en aquests aparells que a l'Amazon n'hi havia per entre 300 i 400 euros, ja hi ha uns aparells amb una tinta electrònica molt clara i molt fàcil de llegir. No donaran marques, però els trobareu. Tu has llegit ja a través de... Vaig quedar sorprès de la qualitat que té, perquè fins i tot 180 graus ho veus. Tens la sensació que tens paper. Només falta que se puguin enrodillar o doblegar i ficar a butxaca. Que m'apareix que també arribarà aviat, perquè la pantalleta aquesta és molt fina, molt fina, i ho permet. Menciu veïm. Gràcies, Benjamí. Fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve. Les planes web d'aquesta setmana van especialment dirigides a aquells que tenen esperit viatger, als amants d'aquest programa i de la resta dels que fan a Televisió de Mallorca i els addictes a la Setmana Santa. La nostra primera recomanació d'aquesta setmana és per a viatgers frustrats o nostàlgics. A través de la plana web 360cities.net podreu visitar les piràmides de Giza o el Big Ben des dels 360 graus, és a dir, des de totes les direccions de l'espai. També vos recomanem la plana web de la Televisió de Mallorca, tvmallorca.net. En aquesta direcció, a més de poder veure i escoltar televisió i ràdio en directe, podreu trobar el vostre programa preferit i podreu baixar-vos qualsevol reportatge d'Ítaca, gràcies a l'enllaç de televisió a la carta. I si encara sou atents de poder viatjar, vos recomanem la web setmanasanta.org, en què trobareu totes les activitats més representatives d'una de les setmanes santes més populars, la sevillana. Informació sobre confraries, itineraris i dels abonaments de les llotges i les cadires, que si no heu fet via, ja vos en podeu oblidar. Beautiful Home és la nova proposta expositiva de Victòria Garcia, en què mitjançant una iconografia típica del pop art fa una crítica àcida al paper que la publicitat atorga a la dona. Coneguem una mica més aquesta exposició de la Galeria Canals i Gil de Binissalem. Dones dolces i dedicades íntegrament al manteniment de la casa. Aquest era, als anys 50 del segle passat, el que s'esperava d'una dona. Per això està reflectit aquest tipus d'estètica dels anys 50 americana, de la publicitat, perquè reflexa aquella dona de la casa que estava contenta ella mateixa de dur endavant pues, una família, una casa, i estava satisfeta en aquest sentit i a la millor no se plantejava una mica més enllà la seva recerca de la seva individualitat com a persona, laboralment, etc. El que la Victòria mos fa és girar una mica el sentit, jugar una mica en la ironia i, sobretot, dibuixar una societat que pareix que està, en qualque manera, bastant condicionada pel missatge cultural i polític que se pugui donar. Quadres bitxí, molt de color i clixés típics de l'American Way of Life, representen la part més convencional de la nostra societat. El títol fa referència a una jovina que se diu Beautiful Home i que inclou una pepa amb articles de bellesa i de neteja de la casa. I, bueno, a part, totes paquetes en color rosa xicle i jo crec que és molt representatiu, no?, de que encara avui en dia, molts pensant que les dones tenim superats tots aquests rols de dona de la casa, però així i tot segueixen vigents des d'una joguina fins a les publicacions, a les revistes. Instrumentalitzant imatges com de lo que dèiem l'American Way of Life, d'aquest sueño americano i que mos encasellava tots com amb un valor i amb un missatge, sobretot comercial. I és que la publicitat ens envolta i condiciona la representació que tenim de nosaltres mateixos. Mitjançant les icones més frívoles, com ara els talons, els pintallavis o les polseres, es veu com la publicitat actual no ha canviat gaire. La publicitat mos ofereix un tipus de dona pues, molt més provocativa, seductora, però igualment la dona s'està posant en el cervell un altre pic d'una imatge una mica masclista, perquè al cap i a la fi està duent les sabates de tacons, que no és un plaer per ella mateixa, sinó un plaer per lo que és oferir una imatge a l'home. Una crítica al paper que la publicitat otorga a la dona i un toc d'atenció.
L'artista afirma que la dona encara ha de superar uns rols antiquats i ha d'anar a la recerca de la seva pròpia individualitat per aconseguir una identitat i una autenticitat pròpia. Unes passes que han de fer entre tots i que no les han d'oblidar perquè les dones siguin vistes en tots els seus vessants i no només com unes simples pin-ups. La pregunta d'aquesta setmana ha tingut components locals i universals, literaris i històrics. Quina és l'obra més representativa de l'autor Robert Graves? Robert Graves. Sí. ¿Lo sabes tú? Pues no, no ho sé. A ver, ¿sabes el libro más conocido de Robert Graves? No lo sé, no sé. ¿Quién es Robert Gray? Yo no tengo ni idea. No lo conozco, ese. Ni yo. No lo conocemos. No lo conocemos. No sé. Y no conozco porque no soy española. No, I don't. Sorry. Esto lo de... Vamos a ver... Un emperador que salió en televisión, una serie muy larga, ¿no? No lo he visto. Que no tengo ni idea, lo siento. No tengo ni idea. No sé. No sé ni quién es. ¿Dónde ya estaba? En Deia, sí, no, la verdad que no lo sé, no lo sé. ¿Un invierno en Deia, me parece que es? La verdad que no lo sé, lo siento. Sí, ¿cómo se llama? La he visto dos veces en la menos, ¿eh? Para mí quizá la más conocida sea Yo Claudio. Yo Claudio. ¿Yo Claudio? Ay, déjame pensar. Per mi és Jo Claudi. Sí, Jo Claudio. M'apareix que és Claudio. Jo Claudio. No té tanta història com el quart emperador romà Claudi, però sobretot per als infants és un ingredient imprescindible de les festes de Pasqua. Parlam de la mona de xocolata, boníssima. La voleu aprendre a fer? Acompanyeu-hi do Aina Gutiérrez en la següent classe pràctica. Avui és divendres sant i probablement hagueu menjat moltes panades, rubiols i crespells. Però com a Ítaca ens agrada tant el dolç, avui hem decidit jugar amb la xocolata. Hola, Pep, com va? Bé, Pep, me sembla que la xocolata és un element imprescindible per fer una mona de Pasqua. Sí, el xocolata pues, és el bàsic per la mona de Pasqua. Bueno, el que emplearem avui té un 60% de cacau. Cada un emplea el xocolata que me li convengui. I això, hi ha diferents marques, diferents tipus i moltes classes de xocolata. Se presenta sense fondre. Nosaltres el que fem és fondre-lo. I una vegada que el tenim fos, pues, l'hem de templar. Quan nosaltres hem fos el xocolate, el tenim a 45-50 graus. I el templar és baixar la temperatura del xocolate fins a 32-34 graus. En aquest moment que està en aquests graus, pues, se va introduint en els moldos. Els omplim fins a dalt i després, una vegada que estan fins a dalt, les trabucam perquè el xocolate sobrant caigui. Una vegada que ho tenim així, i passant l'espàtula, perquè s'acabi de llevar xocolata sobrant, o posant damunt el paper, perquè s'acabi de caure cap als costats, i una vegada que s'aixugarà, pues, per accelerar el procés de secat, el posarien dins el frigorífic. Una vegada dins el frigorífic, 10 minuts, una cosa així. Pues el xocolata torna fort i és més fàcil de moldejar. I, bueno, ja farem el flamete amb una bandeja, un moldo, l'encalentim, i una vegada encalentit, pues, hi posem les dues peces d'ou, les dues meitats. Els deixem 2 segons o 3, veiem que això està suant, i el moment que està suant, ho ferram. Farem una mona de Pasqua, que jo havia pensat que tu també en podries fer una igual. Després se poden fer altres elaboracions, com són una mona de Pasqua més elaborada o més treballada.
Ara que ja hem acabat de fer la mona, ara és just el moment per començar a menjar-la. Ei, un moment, que m'ha deixat la vostra mona. Que vos pareix, no ens ha quedat gens malament i de ben segur que és boníssima. Vos en donaria, però l'he de compartir en l'equip del programa. Una besada, bones festes i fins la setmana que ve. Adeu. Són les 12, com cada dissabte comença Barlevi Nou Faria, ara al 98.0, a Ona Mallorca.